I a Menorca, doble reunió de la presidenta Francina Armengol amb els responsables polítics de l'illa per tractar la crisi sanitària i les conseqüències de la Covid-19. Damunt la taula, moltes qüestions, entre elles els dubtes que ha generat a Menorca la prova pilot de turistes alemanys. A la seu del Consell hi és Jordi Codina. Jordi, bon dia. Quins dubtes s'han plantejat i quina ha estat la resposta? Doncs els dubtes que s'han plantejat es generen després, per exemple, que hagi desaparegut com a mínim de la previsió inicial el fet que hi pogués haver quotes per illes o el fet que sigui el tour operador qui decideixi on aniran aquests primers turistes alemanys. De fet, aquesta primera conseqüència és que a partir de dilluns, en aquesta primera tongada, com a mínim, no vindran turistes alemanys aquí a Menorca. Des del Consell s'ha reclamat que es treballi per totes les illes i també la presidenta del govern diu que s'està fent feina perquè arribin turistes a totes les illes. D'altra banda, des del Sindicat Mèdic de Balears, els representants de Menorca insisteixen en la necessitat que es facin proves en origen abans d'agafar l'avió a totes aquelles persones que vinguin a les Illes Balears. Diuen que s'ha de treballar amb les màximes garanties per la salut. Que és un pla per les quatre illes balears, per Mallorca, per Menorca, per Eivissa i per Formentera, sapiguent que en aquest moment l'únic corredor segur que podrien tirar endavant abans de que s'obrissin les fronteres internacionals dels països Schengen era l'alemany. Que el principal mercat a nivell internacional en turisme per Menorca és el Regne Unit. També som conscients, d'obstant, que la situació sanitària en aquests moments al Regne Unit no acompanya per dur aquest tipus d'iniciativa. L'OMS, de fet, el que recomanava eren test, test i test. No sé ara com és que amb un simple qüestionari i una presa de temperatura ens conformem.